Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. La consellera de Drets Socials, Violant Cervera, ha visitat Martorell durant tot el dia d'avui dimecres. La visita ha començat per l'Ajuntament i allà ha signat el llibre d'honor. Després, acompanyada per l'alcalde Xavier Fonollosa i diversos regidors, ha visitat el procés de formació del barri de la Sínia, que comptarà amb diversos pisos de protecció oficial. Hem estat parlant també de les fórmules de com ho fem, d'adjudicació, etc., tot plegat. També han visitat l'edifici de la Fundació Arc de Sant Martí i la residència Sant Joan de Déu. Nosaltres, quan parlem d'aquest nou model d'autonomia personal, el que volem és això, que les persones puguin decidir on volen viure, com volen viure i quan hi volen anar a viure. I justament el que fa Martorell és això, no? Una visita molt agraïda, també, pels usuaris dels centres. Ho sabeu, a mi m'encanta tractar amb la gent i sobretot doncs, els avis de la residència, els nois i noies de l'Arc de Sant Martí, i per tant doncs, que els anem a veure, que els visitem, amb ells els encanta. La consellera ha mostrat la seva satisfacció per la feina realitzada al municipi. Realment, i vull felicitar doncs, l'Ajuntament amb una ànima social doncs, realment molt arrelada, i la prova són aquestes institucions doncs, que hem visitat avui, que són un exemple i un model a seguir, doncs, per moltes institucions i ajuntaments del país. El Batllà, per la seva banda, ha aprofitat per demanar... Que ja ho fan, però que incrementin, si poden, doncs, els ajuts i perquè ens ajudin a potenciar aquestes polítiques on el centre d'elles doncs, el que ja són les persones i sobretot les persones que més ho necessiten de col·lectius més vulnerables. Per últim, la senyora Cervera ha fet referència a la crisi sanitària provocada per la Covid-19. Moltíssima prudència a tothom, però avui aquí també hem vist que l'experiència d'aquest darrer any ha servit perquè aquelles mesures que doncs, ens han servit perquè el virus doncs, no acabés d'afectar-nos les tenen implementades, vull dir, amb èxit i per tant molt satisfeta. Una visita de la que s'emporta una litografia del Pont del Diable i unes rèpliques dels gegants, la Velleta i el Diable.